Des de fa unes setmanes que aquests dos llibres s'exposen en un espai destacat de la Biblioteca Manuel Pérez Bonfill de Campredó. Són dos volums adquirits a Alemanya on es recullen els noms de tots els morts al camp de Mauthausen durant la Segona Guerra Mundial. Qualsevol persona de la comarca que vulgui vindre a la biblioteca la tenim exposats a un lloc molt visible i que pot consultar i fer la foto del seu familiar o conegut. Però aquesta no és l'única iniciativa vinculada a la memòria històrica que ha impulsat l'Ajuntament de Campredó. En breu dedicaran un carrer a Joaquim Roca, un dels campredonencs que va passar pels camps d'extermini. Era una persona intel·lectualment potent, que sabia molt d'història, que era d'aquelles persones que havia vist món, que coneixia fets històrics i que realment la seva vida era una lluita contra la denúncia del nazisme. Aquestes accions se sumen a les activitats que s'han impulsat els darrers anys per homenatjar els soldats que van morir a la Batalla de l'Ebre en el marc de la Guerra Civil Espanyola.